I en el Mallorca, el jugador ha començat la segona setmana d'entrenaments. Avui, per primera vegada, toca doble sessió, a la d'avui de matí. Hi ha hagut la novetat de Pau Cendrós, aquí el teniu, és el lateral dret, està descartat, i el tècnic Albert Ferrer va assegurar divendres passat que no tenia permís per començar la pretemporada més tard. El club espera tancar aviat, s'afirma d'Héctor Juste, i continuant la sortida dels jugadors que no compten.